Gairebé un quart d'hora per arribar a les 11 del matí Seguiu escoltant el programa a mig matí A través de la sintonia de Ràdio Sambi i Ràdio Llaveneres Ens aquesta recta final de la primera hora del programa Amb una entrevista Avui hi ha dos convidats que han vingut aquí als estudis de Ràdio Sàmbia en directe per parlar-nos d'una notícia que coneixíem la setmana passada relacionada amb el món del bàsquet perquè tant la Unió Esportiva de Mataró com el Femení Maresme han arribat a un acord de col·laboració per potenciar el bàsquet femení a la comarca i per això avui tenim amb nosaltres el senyor Jordi Fornés, que és el president del Femení Maresme, i el senyor Joan Pi, president de la Unió Esportiva de Mataró. D'entrada, molt bon dia a tots dos i moltes gràcies per haver vingut aquí al programa. Molt bon dia i moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bon dia. Uh, comencem pel, pel principi. Uh, com, va, com, va, com, com va sorgir uh, diguéssim aquest acord de col·laboració entre els dos clubs? Qui es va posar primer en contacte amb l'altre? Bueno, això bé és una història llarga. L'any passat, uh, quan jo vaig entrar a la presidència vam tenir una reunió amb el senyor Fornés ens vam conèixer i vam començar a anar parlant de, del tema del bàsquet femení, de la comarca de possibles col·laboracions per, per aixecar el bàsquet però bueno, van haver una sèrie de reunions i es va acabar una mica així no? Uh -huh. ara aquest any quan Dani Poza va deixar el San Adrià jo que ja havia parlat amb ell temps enrere també em vaig posar ràpid en contacte amb ell entre les moltes ofertes que tenia doncs ens va escoltar a nosaltres i un cop ell es va decidir per nosaltres doncs, vam parlar d'aquest tema que en Femení Maresma tenien bona relació i tal i vam vam convocar una reunió els dos presidents i els dos directors tècnics diguem, i de seguida es va, les sinergies van, van fluir de seguida vam trobar la manera que anava bé els dos clubs i ens van posar molt ràpid d'acord encara estem treballant però vull dir en principi les coses han anat per aquí per tant la, la negociació diguéssim va ser, va ser ràpida sí, ha, va... sigut, ha sigut molt ràpida mm -hmm. Si Sí, nosaltres, com bé diu el senyor Pi, ja ens havíem reunit en diverses ocasions l'any passat, vam comentar impressions, idees respecte al bàsquet femení, vam veure que teníem moltes idees en comú i en el moment de que el Dani Poza deixa de ser el, coordinador del Sant Adrià, doncs eh, reemprenem les converses jo tinc una conversa amb la, la, gent de la meva junta i amb l'Alberilla, que és el director tècnic del Femení Maresme, i ell veu una bona opció tornar a parlar amb la gent de la Unió Esportiva, eh, com diu el senyor Pi, vam muntar un parell de reunions amb la presència d'ells dos, vam veure que hi havia una molt bona sintonia ja no sols esportiva, sinó també personal, i a partir d'aquí eh, vam deixar que ells anessin treballant i parlant, i va arribar un moment que vam, vam veure que podíem fer alguna cosa en comú. I amb la idea de, no, o sigui, de respectar les identitats d'ambdós clubs, parlem de que la Unió Esportiva de Mataró té més de 90 anys de història, eh? vam veure que podíem fer coses junts i que podíem establir sinergies i a partir d'aquí vam donar un cop de puny a la taula i ho hem tirat endavant. Òbviament estem en fase inicial, tenim molt clares les principals línies d'actuació, però bueno, ara estem treballant perquè no oblidem que estem parlant de cara a la temporada que ve estem treballant, però ara estem en una temporada que ha d'acabar i cada un de manera independent també tenim que resoldre els problemes de la temporada actual uh -huh. però crec que, que ho tenim tot molt ben lligat i que pues serà, un, serà un èxit I quines, quines són aquestes línies d'actuació que, que deies ara? A veure, en principi bàsicament és potenciar el bàsquet femení a la comarca i nosaltres doncs, potenciar molt la part d'alta competició Eh? nosaltres com a Femani Maresme som un projecte molt jove que al mes que ve farà 10 anys que vam partir de zero i a poc a poc hem anat pujant i ens hem trobat que estem competint amb estructures molt, molt, molt més potents que la nostra i és molt difícil mantindre'ns la Unió Esportiva té molta més experiència que nosaltres eh, ha competit a alt nivell des de sempre mm -hmm. i a més nosaltres tenim un director tècnic com és l'Alberilla que ha sortit de, de la UEM de tota la vida i és un ho atenc doncs, ja, declarat de sempre i vam creure que podíem eh, juntar esforços podíem aconseguir que moltes de les generacions nostres poguessin jugar al nivell a nosaltres com a club petit ens, ens és molt difícil tenir jugadores de tant nivell i llavors hem vam pensar que juntant-nos amb la UEM i aprofitant les seves jugadores, les nostres i les nostres infraestructures, doncs amb gent del món del bàsquet, com és el Dani Poza o l'Alberilla, podíem oferir doncs, a equips de màxima competició a les nostres jugadores, amb el qual també evitaríem la fuga a altres clubs, a altres projectes, que els hi podien oferir coses que nosaltres no els hi podíem oferir. Bàsicament aquesta és la idea. Òbviament, respectant eh, les jugadores que, que, que no tinguessin tant de nivell, amb el qual no excluíem a ningú. Simplement el que preteníem més ubicar les jugadores en el seu nivell i oferir-li equips pel seu nivell. Mm -hmm. Uh, clar, ara comentes la, la trajectòria que ha tingut el femení Maresme en els últims anys, que ha anat creixent cada vegada més uh, fins al punt d'arribar a quedar l'any passat recordem que eh, Cadet va quedar campió de Catalunya i campió d'Espanya uh, i jo no sé què, què suposa pel, pel Mataró en la perspectiva del senyor Joan Pi, que suposa per al Palmataró doncs, haver establert aquest acord amb el, amb el femení Maresma, que és un club que està tenint tants èxits en els últims anys. Sí, sí, doncs, pues, bueno, el que pensem és que la suma dels dos clubs, vull dir, ells tenen unes parts més positives que nosaltres, nosaltres unes més que ells, la suma dels dos clubs farem un club encara més gran i més potent. Mm -hmm. I, pel, I ara faig la pregunta a l'inrevés, perquè suposa pel femení Maresme haver arribat a aquest acord amb una institució històrica com és la Unió Esportiva. Home, per nosaltres, que som un poble com a Llavaneres, quan vam muntar el projecte que ja ens vam anomenat eh, anomenar Femení Maresme, preteníem un, un projecte d'àmbit ja no sols del poble, sinó comarcal. I llavors establir una relació amb la Unió Esportiva de Mataró, amb la seva història, que a més és el club de la, de la capital de la comarca, que és Mataró, doncs creiem que és amb qui teníem que, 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 que arribar a aquest acord. Suposa, doncs, lligar-nos amb un club, amb una història que està en allà, plena d'èxits, que ha apostat sempre pel bàsquet femení. Jo recordo que quan vam començar fa 10 anys, aquí vam anar a buscar, va ser el senyor Alberilla, que havia deixat, després de molts anys, a l'Unió Esportiva, després d'uns de anys de molts èxits, no? I veient l'Alberilla com havia treballat i la seva filosofia, implantar el que van fer ells, que van aconseguir tenir un equip a Lliga Femenina d'Or, recordo, amb jugadores de la casa molt, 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 molt joves, on ell era l'entrenador. Jo recordo que jo estava a la grada i anava a veure aquells partits, anys després vaig aconseguir que vingués a liderar el nostre projecte i deu anys després, quan anem a una miqueta, decidim aquesta opció, la UEM ho entén i a l'Alberilla, com a pal de paller per part de Femení Maresma d'aquest projecte, doncs veu que podem tornar una miqueta a la línia aquella, jugadores de la casa, equips al nivell i un club molt representatiu a nivell de femení. El bàsquet femení, que és sens dubte el pal de paller, tant del femení Maresme com de la Unió Esportiva Mataró, uh, ara, ara si m'equivoco em corregiu, però el Mataró eh, té 14 equips uh, femenins, és, és així? Més, mm, 16. 16. Val. I el femení Maresma, 10, si no, Corre. si no m'equivoco. Sí. Per sí. tant, és evident que li doneu molta importància al bàsquet femení, eh, un bàsquet femení que va creixent, i jo no sé si noteu que conforme passen els anys, cada vegada hi ha més noies interessades en jugar bàsquet, no? Sí, sí, realment és veritat. Vull dir, cada vegada es, tenim més equips vull dir, des de petites nosaltres ja, ja tenim tres preminis, tres minis eh, quatre infantils eh, perdona, quatre, quatre, quatre de cada línia quatre preminis, quatre minis quatre infantils, vull dir que de, baix cada vegada hi ha més nenes que comencen a jugar a bàsquet mm -hmm. Nosaltres, òbviament, som un club molt petit amb un poble molt petit, que ens costa molt fer equips eh? i llavors tampoc tenim moltes nenes per triar llavors, eh, en el moment que la Unió Esportiva Mataró eh, uh, opta pel senyor Dani Poza com a responsable d'aquest projecte doncs donen, un, donen la sensació de que realment volen tornar a potenciar molt el, el bàsquet femení òbviament ells són un club molt gran que tenen també una secció, una secció masculina molt potenta res a veure amb el nostre llavors en el moment que ells realment eh, uh, aposten pel Dani Poza nosaltres de, pensem que és una aposta molt guanyadora i crec que bueno, que sumant esforços tindrem més jugadores, tindrem més equips i podrem seguir competint al nivell perquè hem de recordar que nosaltres actualment els nostres competidors són estructures com el Barça, com el mateix Sant Adrià, com l'Almeda, com l'Uni Girona, etc. Sí, sí, són equips amb, amb molt pressupost, eh, però tot i això doncs, el femení Maresme està aconseguint competir. Amb, amb aquests equips? Amb algun, algunes categories, eh. també deixem dir-te que nosaltres tenim una categoria com el 2003, que clar, això surt un cop cada que de molts, molts anys eh, d'aquest equip del 2003 hi han set jugadores que van començar a mini de primer any i això tampoc és normal, que pensar que el femení Maresme és el 2003 és un gran error eh? Mm. però és cert que a partir d'aquesta base doncs pues, hem pogut també establir aquesta col·laboració perquè pretenem, i, el senyor Pi així ho dirà, espero ara que formin part del projecte també d'equips de, senyors en el futur, etc amb, aquesta, amb aquesta idea de que puguem tenir jugadores de la casa que nutreixin el, el, el primer equip i sobretot de jugadores que ara de ben, de ben segur amb aquests èxits eh, segurament eh, seran preteses per altres equips eh, i també ho comentava -ho ara l'acord entre, entre el Mataró i Femani i Maresma també va en aquesta línia de fer que les jugadores doncs, puguin mantenir-se eh, durant anys en, en, en els equips no? Bueno, però, bueno real, realment és així, no? Nosaltres el que, el que creiem és que aquestes noies podran fer el salt eh, aviat en el sènior nostre, eh, segurament que n'hi ha algunes que aniran a Estats Units, pues, probablement, això ho sabrà el senyor Fornés, algunes altres els hi servirà de trampolí per projectar-se més amunt, i jo crec que la idea d'aquesta col·laboració és això, no? de que les nenes des de ben petites tinguin bons entrenadors, les puguem formar bé perquè puguin anar pujant bons equips que puguin nodrir el dia de demà el sènior, no? Vull dir, si treballem conjuntament, posem mitjans, tenim entrenadors, tenim pistes, segur que la base que tenim en la suma dels dos equips, dels dos clubs, que ja, ja has vist la quantitat de nenes, que sí, sí. estem parlant de 300 o més nenes, vull dir, podrem treballar molt bé i arribar als fruits a dalt. L'etapa formativa, que sens dubte és bàsica en qualsevol esport i també en el bàsquet, perquè és veritat que jo mateix, no? a mi m'ha passat quan era petit, que dius, ostres, doncs no se'm dona malament el bàsquet, potser, potser puc arribar, no? Però realment arriben molt pocs a, a l'elit i per això suposo que vosaltres ho sabreu encara millor que jo, és, és, fonamental no? insistir en aquesta etapa de formació en què les jugadores doncs, també més enllà del bàsquet es puguin formar Si Nosaltres és una cosa que, que quan vam començar el projecte Femení Maresma vam vam optar per això, és a dir, formar a partir del bàsquet, però no sols és formar com a jugadora, sinó a nivell també personal i inclús acadèmic. De fet, alguna de les nostres jugadores d'aquesta generació 2003, de Basca Parles, que han sigut doncs, campiones de Catalunya, campiones d'Espanya, que algunes han sigut jugadores de la selecció catalana i algunes estan a la selecció espanyola i que van començar de zero, gràcies a tot aquest tema de bàsquet hem aconseguit una mica totalar la seva formació i algunes d'elles amb molt pocs recursos econòmics per no dir-ne cap, cap doncs ja estan becades i fitxades per anar als Estats Units per tant, gràcies al bàsquet els hi vam una mica eh, fer entendre que tenien una possibilitat de tenir una vida millor i això és una cosa que hem estat molt satisfets que són jugadors de bàsquet però abans s'han format com a persones i enllaçant amb el que, dèiem de, que el president Pi del tema de, de formar de petites fonamental eh, som gent de bàsquet que ens agrada el bon bàsquet que ens agrada que ensenyin a jugar bàsquet, i és fonamental tenir bons entrenadors i entrenadores des de la base, a premini, a mini, que ensenyin a jugar. A partir d'aquí després és adaptar cada nena al seu nivell. No tothom podrà jugar a primera divisió, però per almenys que tothom aprengui a jugar bàsquet, i després a disfrutar del bàsquet. Doncs aquest és el missatge que traslladem també nosaltres des del programa mig matí, eh, aquesta importància, doncs, més enllà, evidentment, de l'esport, doncs també, com comentava ara el senyor Jordi Fornés, desenvolupar aquesta part personal, perquè, doncs, malauradament, eh, són pocs i poques els que poden arribar l'esport d'elit i els que poden triomfar diguéssim en l'àmbit esportiu i també per suposat en el bàsquet anem tancant aquest temps d'entrevista agraïm la presència aquí en els estudis de Ràdio Sambi, Ràdio i amaneres, tant del senyor Jordi Fornés com del senyor Jordi Pi per explicar-nos aquest acte de col·laboració que esperem i desitgem que sigui tot un èxit, molta sort a tots dos pel que queda de temporada Moltes gràcies, gràcies a uh, Deixam dir-te i així amb ja en públic, agrair al senyor Joan Pi eh, tot aquests temps de negociacions i de converses, nosaltres no ens coneixíem però hem, hem, hem tingut una gran empatia, hem contactat molt el tracte que hem rebut ha sigut excel·lent i també alhora pues, agrair al, al Dani Poza que fins fa uns mesos era un rival esportiu nostre important de fet ens ha guanyat quasi tots les.